Els més matiners sortien puntuals a les 9 del matí des del Parc de la Torre Roja. A bon ritme han anat pujant els 290 metres d'altura del Puig de Montbatx. Una caminada apta per a totes les edats i que els més petits han fet sense problema. Me ha costado poco. Hemos venido caminando porque a los críos les hacía mucha ilusión. Iremos un ratito a la piscina por la tarde porque no se cansan. He pujat per Sant Ramon per veure el meu pare córrer. La caminada des de Viladecans ha coincidit amb la cita anual de caminants i corredors de Sant Boi que han començat a arribar una mica més tard i hi ha qui puja des de fa més de dues dècades. Avui hem vingut a fer companyia als de Sant Boi amb l'Aplec i llavors hem pujat caminant i ens ha costat una miqueta. No estem massa en forma, però bueno, hem fet el que hem pogut. Cada dissabte anem a caminar. Cada dissabte. Llavors ens ho passem molt bé. Per Sant Ramon almenys fa 23 anys que pugem, perquè fa 23 anys que som, que vivim a Can Carrera. Enguany tothom tenia una sorpresa en arribar a l'ermita. Per primera vegada els esperava el mamut de Viladecans, a punt per refrescar-los després de l'esforç. El tercer aplec de Sant Ramon ha estat tot un èxit. Nosaltres creiem que la presència del mamut ajuda que altra gent s'animi a pujar i volem recuperar una mica aquesta tradició de l'aplec de Sant Ramon, que a Viladecans s'havia fet molts anys enrere, que ara només és el tercer any que s'ha reprès, però que està molt bé. És una manera de reivindicar també un espai natural que és patrimoni de tots. Crec que aquest any això ha estat un èxit, perquè hi ha hagut molta gent, perquè no només l'aplec sinó el mamut, és una institució ja a Viladecans, atrau molta gent i aquí veiem a la gent mojant-se i participar d'aquest tercer aplec, que jo suposo que l'any que ve ja serà absolutament massiu. A mig matí han ballat els gegants de Viladecans. Els caminants han pogut gaudir de la ballada i d'aquesta panoràmica de la ciutat.